I ara què? Mira com t'has quedat. El gran Jedester no podrà restaurar-te mai. Encara conserve tot el meu poder. I en acabat, ja repararé el gran Jedester. El meu estat actual és suficient per a desfer-me de vosaltres. Maleït, t'hauré de reduir-te a trossos perquè no tornes a començar a fer maldats una altra volta. Acabaràs en l'infern. És impossible. No pots ni podràs fer mai res contra mi. Primer hauràs de liquidar-me perquè mentre em quede una gota de sang continuaré lluitant. En el vocabulari dels superguerrers no existeix la paraula impossible. Ai, mare, quina trompada! Ai. Perfecte, ja estic bé una altra volta gràcies als fesols màgics. A on està Vegeta? Eixe té més cara que esquena. Ha agarrat un fesol màgic i se n'ha anat. Esta volta l'enemic era tan poderós que ho hem comptat gràcies a Vegeta. Si no haguera vingut, no ho haguérem pogut aconseguir.